L'any passat se va publicar l'Anuari Ornitològic de les Illes Balears, amb 299 pàgines d'informació. I avui te conto el que més m'ha quedat l'atenció, que per cert te deixo tota la info a la descripció del vídeo. Unes 20.000 aus passant per la Dragonera. Benvinguts, benvingudes a Ciència Balear. Els científics Rabassa i Mos van col·locar unes càmeres a la illa de la Dragonera que començaven a gravar mitja horeta abans de que se posés el sol i mitja horeta després de que el sol sortís. Bé, i doncs només en 3 anys van passar de 9.518 aus de 77 espècies diferents. I tot això només a vespre. Vale, però per què de vespre? I de l'estudi ho deixa bastant clar. Menys depredadors i menys pèrdua d'aigua. I millor eficiència volant. Vamos, que mentre dorms hi ha milers d'aus que van des d'Àfrica a cap a Europa o al revés passant per les Balears. I jo sé que molts de vosaltres vos heu fet la mateixa pregunta perquè sé que sou una audiència molt VIP. Anant de vespre amb major eficiència volant. Per què? Benvinguts a Ciència Balear. Vinga, va, vos ho explic. Resulta que l'aire fred és més dens que l'aire calent. Imagina que volguessis fer braça dins mel en lloc de dins aigua. Com la mel és més viscosa que l'aigua, podries fer més fàcil aquesta introducció dels braços i empitjar-te molt millor. Ho pillau? Pues eso. Bé, tu ja que si no, aquest vídeo és de veres que cada pic m'ho donen més per YouTube, eh? Sabies que les aus prefereixen migrar de vespre? Jo tampoc. Has vist grups grans d'aus passant per davant que teva, sobretot en aquesta època de l'any? Com sempre, ho llegesc. Au, una forta ferrada.